Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Potries encarrega les seues pròpies analítiques d'aulla del riu Serpis. Intervenció en el tram urbà del riu Serpis al seu pas per Gandia. L'Ajuntament de Potries ha demanat a l'empresa Citrosol que neteixi per complet el producte que es va abocar al riu Serpis la jornada en la qual es va produir el greu incendi industrial en aquesta fàbrica. Tot indica que queden restes d'aquest plaguicida que va provocar la mortalitat de fauna en el riu i que podrien desembocar de nou en el riu quan ploga, un producte doncs que procedeix dels voltants de la fàbrica i dels camins. En aquest moment la Confederació Hidrogràfica del Xúquer només ha remès un correu electrònic en el qual indica l'Ajuntament que la qualitat del riu no presenta toxicitat per a les persones i s'ha corroborat amb analítiques realitzades. No obstant això, l'organisme dependent del Ministeri per a la Transició Ecològica no ha remès aquestes analítiques a l'Ajuntament, que s'ha vist forçat a costejar les seues pròpies analítiques, els resultats dels quals no estaran disponibles fins a la setmana vinent. D'aquesta manera, el consistori de Potries assegura que mantindrà les mesures de prevenció per a les persones, animals i biodiversitat del Serpis, almenys fins que tinguin la certesa que no hi ha perill o que l'organisme competent recomani oficialment el contrari. Cal destacar que l'empresa Traxa retirava del riu fins a 1.200 quilos de peixos morts, incloses anguiles, i que el dimecres d'aquesta setmana apenes hi havia moviment de vida aquàtica en la zona del riu afectada pels abocaments procedents de l'incendi, just dues setmanes després que es declarara aquest foc. Amb una inversió de 500.000 euros procedent de fons estatals per a pal·liar els danys produïts pel temporal Glòria al seu pas per Gandia, s'estan desenvolupant una sèrie d'actuacions per a consolidar els murs de defensa del tram del riu Serpis entre el pont Vell d'Oliva i el pont Nou, a més de la neteja del llit de vegetació invasora i rehabilitant al mateix temps la canalització per a les aigües baixes. Unes obres que estaran concloses a final d'any i que suposen la restitució del tram urbà del Serpis al moment en què la Confederació Hidrogràfica realitzava una important intervenció l'any 2010 i que permetia situar també el passeig fluvial annex, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Però la part urbana del Serpis necessitava d'una millora important. L'hem aprofitat des d'una ajuda d'un temporal. Esta és una de les últimes actuacions en execució de les que formaven part de les ajudes del temporal Glòria. Vam demanar i vam ser un dels ajuntaments que més subvencions i més inversió pública va rebre per a reparar els danys d'aquell temporal i amb l'actuació, que és de vora 500.000 euros en este cas, estem acometent la reparació del llit al seu pas per el tram urbà, per a entendre'ns, des del pont Vell d'Oliva fins al pont Nou. La titular de Medi Ambient de Gandia, Alicia Izquierdo, indicava que s'estan eliminant les canyes com a espècie invasora per a que es produïsga el procés natural de substitució per vegetació pròpia de ribera. Crec que és un moment per recuperar justament aquesta imatge. I per això jo crec que aquestes obres estan fent que la gent de Gandia redescobrisca que justament la seva ciutat té un riu. I la part molt important de que siga xicoteta dins d'aquest gran projecte d'obra, que crec que s'està fent molt, molt, molt bé, és el de la renaturalització posterior. No podem oblidar que encara que tinguem el riu un poc encaixonat des d'un punt de vista més formigonat o de pedra, és un ecosistema viu. Al final el riu ve d'un lloc i acaba a la mar i tot el que es fa en els seus trams té la seva importància. Este dissabte, els morts vivents arriben a Gandia en una nova edició del Survival Zombie, una espècie de gimcana teatral en la qual els participants s'introdueixen en una trama postapocalíptica. Durant unes 7 hores han d'anar superant proves amb un objectiu primordial, aconseguir arribar al final del joc sense ser caçats pels zombis. Una vegada siguen tocats per un dels infectats, passaran al bàndol zombi i hauran de complir missions. Segons destaquen des de l'organització d'este survival, es tracta d'un esdeveniment 00 on està prohibit el consum d'alcohol.
aquestes accions público-privades són el futur per a la joventut de la nostra ciutat. Tenim que ser capaços de donar-li a la joventut un espai on pugui gaudir d'una manera saludable. Para los que no conozcan Survival Zombie, ¿qué es? Pues es un evento, lo primero, es un evento 00, un evento de ocio saludable donde el alcohol está absolutamente prohibido. ¿Y en qué consiste? Pues es el clásico pilla-pilla que hemos jugado todos de pequeños. Lo que pasa es que le metemos el añadido de los zombies. Les entrades es podran adquirir en el Consell dels Joves i en la web survivalzombie.es. Cada edició té un guió especial, amb una trama i proves diferents. La novetat d'enguany a Gandia és el canvi de localització. L'horari és de 11 a 4 del matí, de 11 a 5 del matí, perdó, estarà a prop de pels carrers colindants de l'Alqueria La Borde, del Consell dels Joves de Gandia. Ocupará lo que es toda la zona de lo que es la urbanización de Gandía. Els participants hauran d'acudir prèviament a la zona de check-in en l'arqueria La Borde per a rebre les instruccions i indicacions pertinents per a participar en la Survival Zombie Gandía. En la categoría de gastronomía dels Premis Grupo Radio Gandía, este premi recau en la roceria restaurante La Parrilla, en la platja de Gandía. Un reconeixement que coincidís amb el 40 aniversari del negoci. Juan Martínez és el seu propietari i sent passió pel seu treball i té molt en compte que el client ha de sentir-se com a casa. Una atenció al comensal i productes de primera qualitat li han assegurat la fidelitat dels clients durant els 40 anys que porta al front de la roceria restaurante La Parrilla. Comprar buenos productos, no engañar al cliente, tener una buena plantilla que te acompañe para que cocine bien para el cliente, tener una buena plantilla de camareros con una buena atención al cliente, mimar al cliente, siempre mimar al cliente y hacerlo todo con mucho cariño. A més, Juan Martínez treballa fort per mantindre obert el restaurant durant tot l'any, encara que això, com reconeix, no és fàcil. Se trata de querer el negocio, y querer estar abierto y sobre todo, y muy importante, por tener una plantilla fija todo el año. Si cierras seis meses y abres seis meses, esa plantilla se te va a otro sitio a trabajar, entonces tú tienes que mantener una plantilla. No es fácil tener abierto todo el año, porque la Playa Gandía es una montaña rusa, que estás en el mes de agosto arriba, luego te pegas un batacazo hacia abajo, vuelves a subir cuando viene otro puente, las Navidades, la Semana Santa, bla, bla, bla. Siempre una montaña rusa. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La 28a edició de la mitja marató Ideuca Ciutat de Gandia es celebra este diumenge 12 de novembre a partir de les 9:30 hores. El recorregut tindrà dues modalitats, una primera que consta de 21 quilòmetres i una segona en la qual els inscrits faran 10 quilòmetres. Ambdues seran rutes circulars i començaran al passeig marítim Neptú, des d'on recorreran diferents punts de la ciutat de Gandia. Com a novetat, enguany i fent-ho coincidir amb el desè aniversari d'esta tipologia de carrera, l'organització ha homologat el circuit de la Deuca, que és molt diferent de les anteriors edicions. Respecte a la classificació, totes dues carreres tindran diverses categories dividides. Segons l'edat dels participants, en els dos casos hi haurà una destinada als locals, tant masculí com femenins, i per part seua la mitja marató comptarà amb una específica per a aquells que competisquen en cadira d'atletisme o handbike. El grup al qual pertany cada persona també pot buscar-se a la pàgina web de l'esdeveniment. Quant als guardons, hi haurà premis en metàl·lic i no sols s'entregaran als que queden en primera, segona i tercera posició en ambdues modalitats, sinó també als que superen el rècord de temps de la mitja marató, xifrat a dia d'avui en 1 hora i quasi 5 minuts en categoria masculina i 1 hora 18 minuts i 25 segons en la femenina. Aquesta recompensa, patrocinada pel Club de Correo Garbí, serà de 500 euros a cada modalitat. Més de 3.000 persones s'han inscrit ja a aquest esdeveniment, que ja és una prova històrica dins del calendari de l'atletisme de tot l'estat nacional. Una de les proves
esportives amb més solera o de les més importants de la ciutat, on arriben atletes d'un gran rendiment. Ja dic que estem davant de la 28a edició. Tindrà lloc a les 9 hores des del Passeig Marítim el pròxim diumenge 12 de novembre. Eixe agraïment al Club de Córrer el Garbí, perquè gràcies a ell hem pogut fer una aposta pel turisme esportiu. Han sigut pioners en posar a la disposició del turisme d'alguna forma el poder adaptar el seu recorregut i el poder adaptar-se a que aquesta prova siga no sols esportiva sinó també turística. N'hi ha diverses accions que des de turisme i en col·laboració amb el Club de Córrer i en col·laboració amb el Departament d'Esports hem dut a terme per a que així siga, i penso que una de les més importants ha sigut l'assistir a la fira de la Mitja Marató de Madrid, on hem aconseguit que els dorsals ja no siguin sols locals o de la Safor, sinó que dorsals vinguin més de fora de la Comunitat Valenciana que de dins, o almenys en un gran percentatge. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.